Sí, al final deixen a la terra. Això s'ha anat fent, la gossa ha anat aprenent a grunyir, a marcar, perquè la deixessin en pau. Vale? Aquest és el seu recurs i és la seva manera que té de solucionar els conflictes. Vale? Llavors, si a més la humanitzem, l'abracem, li fem petons i no li sabem donar un efecte còmode pel gos, aquest gos es converteix que no es pot manipular per enlloc. No es deixa raspallar, no es deixa treure cap cosa de la pota, si se li vol netejar el cul perquè s'ha embrutat tampoc, no se li pot ficar morrió, no es pot fer res, pràcticament quasi ni ficar-li la corretja. Vale? I això és degut a aquesta manipulació, vale? Que se li ha fet una mica exagerada, una mica humanitzada. Vale? És un gos, com podeu veure, que a casa controla i vigila constantment. Vale? És una gossa molt insegura, vale? I sumisa. El que passa que en l'entorn on viu pues, ha tingut que controlar-ho tot perquè no hi ha un bon lideratge, no hi ha referents, només hi ha cuidadors i cuidadors i cuidadors. I els cuidadors són, pel gos són dèbils. Vale? No hi ha ningú que tingui una estructura, que li posi una estructura al gos, que li expliqui com resoldre els conflictes. Mireu aquí com vol fugir tot el rato, val? Va tibant de la corretja fugint, perquè ella no pot portar el control del passeig, per dir-ho d'una manera, val? Perquè té massa por. I aquesta responsabilitat se li està donant. Val? Fixeu-vos aquí, no vol passar per davant d'una plaça que hi ha nens, val? Per què? Perquè té por, té molta inseguretat. I tot i que viu en un poble molt tranquil, fixeu-vos l'estrès que té aquest gos. Val? Per tant, això vol dir que tot això també li ve de que se'l va separar molt d'hora de la mare, vale? I això ja li va crear una inseguretat i un estrès. I aquest estrès s'ha anat, a mica en mica, anat augmentant, com això de la maleta. Vale? El soroll la posa nerviosa, vale? I la maleta també, i a partir d'aquí la gossa borda per tot, i el bordar i el ser agressiu en funciona per tot. Val? Quan tanquen les portes a casa, com podeu veure, també borda, quan algú surt, val? És un constant control tot, vale? Perquè el seu cervell en l'etapa de sociabilització es va sensibilitzar molt, vale? Es va estressar, llavors són gossos molt poc tolerants, llancem coses, tirem les pilotes, i el seu cap mai entra en calma, mai sap el que és estar tranquil, sense fer res. Penseu que la natura, els animals, estan moltes hores calmats, vale? Però el gos, amb la convivència amb l'humà, com que ens agrada el moviment, ens agrada el joc, ens agrada tot això, no parem d'engrescar els gossos i els gossos no saben estar tranquils. Bueno, aquestes imatges ja són de quan jo estic en la formació, vale? He tingut que treballar moltes hores amb aquest gos perquè estigués més o menys tranquil, vale? Mentre es formava la propietària, li hem ensenyat a estar al seu lloc, l'hem ensenyat a anar amb la corretja dins de casa, que faci un seguiment, vale? Perquè el gos es vol escapar de la corretja i només entra en fugir, en fugir, en fugir. Li hem dit doncs, que res de fugir, que ha de venir amb nosaltres i mica en mica aprendrà a estar tranquil·la, estar més seguidora, més relaxada, vale? I que no passa res. Aquí ensenyàvem una mica pues, a parar amb la gossa, vale? Que aprengués a estar esperant. Després, com que és una gossa que no se senta ni s'estira mai perquè sempre està supertensa, pues, l'hem ensenyat a sentar-se, vale? Sense ordre, simplement posar-li la mà al cul, poc a poc, vale? Perquè el seu cos baixés, perquè entrés una mica més en calma. I a mica ho ha anat acceptant. Vale? És un gos que cada vegada que li vols ficar la mà a sobre, et vol mossegar. Cada vegada que li vols ficar la corretja, et vol mossegar. Cada vegada que el vols posar en raspall, et vol mossegar. O sigui, per tot el que és apropar-te a ell, al gos, ell, el gos sempre vol marcar. Vale? Totes aquestes coses les hem tingut que desensibilitzar per arribar aquí. Vale? Poc a poc l'hem tingut que desensibilitzar. Sí. A mi el que em fa és que comença a ornar la porta, i comença a saltar-me a mi i fer-me com a... I com és que no ho ha fet ara? Perquè ja s'ha calmat. Mira, torna-ho a fer, o la porta tanca-la.
aquí no fa, no fa soroll. Mola, mola. Anem a carrer, és igual. Vine, mola. Vine, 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 sí, no. Vine, vine, sí, no. Mola, mola. Ara ho fa, vale. Ara vine cap aquí, una mica ràpid, fes una mica de soroll amb la maleta. Bueno, després de veure la reacció amb la maleta i amb altres sorolls que fa al carrer o el que sigui, s'espanta molt, és una gossa molt espantadissa, vale? Llavors li hem d'ensenyar a guanyar seguretat, vale? Quina manera es fa? Bueno, l'important és la nostra actitud, vale? Si li fa por la maleta, doncs tindrem la maleta allà, passarem per davant diverses vegades i nosaltres seguirem igual. Si la gossa té una reacció de por, la corregirem per anar endavant i punto, que no pugui entrar en fugida, que sempre tiri endavant, vale? Fins que s'habituï mica en mica. D'aquesta manera, la gossa, mica en mica, anirà aprenent que allò que li té por no li fa res. Vale? I d'aquesta manera van superant les pors. Canvia un altre cop. Torna a canviar. Gira cap a la teva esquerra. Vinga. Gira tranquil. Una corretxa una mica més llarga, que pugui sentir-se segura. Perfecte. Molt bé, seguim caminant. Després d'haver trobat una mica el conflicte de la maleta, vale? Hem estat una estoneta, li he explicat bé a la seva propietària com té que anar resolent aquest conflicte, hem anat a fer un passeig. Jo amb el passeig normal anava força bé, vale? Caminava bé de la corretxa i estava bastant tranquil·la. Llavors, a casa el problema és el tema de la manipulació, vale? Aquí és on és el conflicte gran que té la seva propietària amb, amb aquesta gossa, la vinya, vale? Es diu vinya. Llavors aquí hem treballat una mica tot el tema de sensibilitzar mans, apropar-nos allà, tot el que és tocar-la, ficar-li el raspall, doncs hem tingut que anar mica a mica de sensibilitzant, vale? És una feina dura, és una feina que el gos s'estressa, vale? Però s'estressa poques vegades perquè després ja no tingui aquest estrès. Hi ha unes resistències a canviar, vale? Per la part del gos, vale? Perquè el gos pensa que realment li passarà alguna cosa. Val? I el que li hem d'ensenyar és que vegi que no li passarà res. La Cristina ja portava diversos educadors en positiu, eh? Portava un any donant premis amb aquest gos i no se'n havien sortit de cap manera. Al contrari, cada vegada anava pitjor. Suau, estupant. Vale, ja està. Anem utilitzant diferents extris, vale? Aquí hi ha una tovalloleta, però quan li té que netejar alguna cosa perquè s'ha enfangat o el que sigui, o fer caca i se li ha quedat enganxat, vale? El raspall, diverses coses. Hem anat desensibilitzant mica en mica, vale? Perquè vegi que això no li farà res. I ara, amb l'altra mà, és a dir, més a darrere, més a darrere, damunt més a darrere. Bé, espatlla. Això abans ja era impossible, impossible raspallar-lo. I mica en mica s'ha anat acostumant, s'ha anat habituant. No vol dir que el gos avui ja ho hagi après tot, aquest treball s'ha d'anar treballant mica en mica. Aquí aquesta part de la boca és la que més costa. I llavors és bàsicament el que se li ha embrutat. I li costa molt. Sí. Les rastes, que de tant en tant els hi tallava, però ara tampoc. Perquè com que... Vale. Ara comença més l'esquena, fes una mica més l'esquena. S'habituï, perquè la cara és un nivell més alt pel gos, eh? Li molesta molt aquí. La... Ell el tema de raspallar, clar, ell no l'entén. Ell només veu que fiques un objecte aquí que li tiba els cabells i bueno, a part de la manipulació, que la té fatal, no sé si fa res, no es pot tocar ni la pota, si li podem tocar, pràcticament. Tot el que és darrere els ulls i el coll i l'esquena. Li passa-li per l'esquena, perquè també hem de fer que li agradi, eh?
Vale? Que li doni una sensació agradable. La panxa. Però això és perfecte quan hi ha un altre que te l'aguanta. Ja, bueno. Bueno, ara ja, mira, eh? Mica en mica. Seguim amb el tema de manipulació, que es deixi agafar la cua, que li deixi agafar una pota, va? I mica en mica anem seguint el tema de la manipulació fins que el gos, bueno, hi ha hagut moments que s'ha intentat mossegar-nos, ha intentat de tot, vale? Però nosaltres hem continuat perquè vegi que no passa res. Vale? Si aquí, a la que ens mossega, ens marca, a la que ens fa qualsevol cosa, nosaltres ens allunyem i ho deixem estar, reforcem tot el que ha fet el gos. Vale?